Can Vic és una majestuosa masia que destaca pel seu volum. Es presenta com un conjunt d'edificis que criden l'atenció des de tots els angles. L'element central és un imponent edifici de planta rectangular amb diversos nivells que inclouen planta baixa, primer pis i golfes. Encara que la maçoneria és l'element predominant de la seva construcció, alguns detalls com les finestres i els angles estan destacats amb l'ús de maons. El sostre de dues aigües, amb el carener en perpendicular a la façana principal orientada al sud, afegeix una nota d'elegància i equilibri a tot el conjunt. Al costat de l'edifici principal es troba un altre volum, caracteritzat per les seves obertures arquejades. Aquest annex inclou una porxada a la planta baixa i una galeria al primer pis, afegint encara més singularitat a Can Vic. Els orígens d'aquesta masia es remunten al segle XIII, segons documents històrics que en testimonien l'ocupació. Tot i que originalment coneguda com a Cases Sobiranes, al llarg dels segles va adoptar el nom de la família Vic, que n'ha estat propietària almenys des del segle XV. A finals del segle XIX, davant dels canvis en les dinàmiques socials i econòmiques, els propietaris van decidir construir una nova residència a Sant Joan, reflectint els temps de transformació i adaptació a les noves realitats a l'època.